Cançó a mà alta. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Ens separa una terra de xiprers i de palmes. En els meandres, grocs de lliris, verds de pau. Sento com si em seguís el teu batec suau i escolto la teva aigua, tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. La ciutat llunyana. Ara que el braç potent de les fúries a terra, la ciutat d'ideals que volíem bastir, entre runes de somnis colgats més prop de terra, pàtria guarda'ns. La terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa. Més llunyana, més lliure, un altre n'hi ha, potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner, batecs d'aire i de fe. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. Dolç àngel de la mort, si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens el teu bes glacial. I hi ha una veu que em crida en la tendresa clara de més enllà del gual. Dels sofriments passats tinc l'ànima madura per ben morir. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor com una despulla de l'ahir, freda, de tan pura. Del llim d'aquesta terra, amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ser vell com lliscar sense esforç en una nau sense timó, ni rems, ni vela, ni llast de records. I tot el meu futur està sembrat de sal. Tinc peresa de viure demà encara, més que el dolor sofert, el dolor que es prepara, el dolor que m'espera, em fa mal. I gairebé donaria per morir ara, morir per sempre, una ànima immortal.